Tot sovint penso que la meua infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens, parlo dels vols dels ibis mil estivis, com volves vives de la neu més blanca i del flamenc rosat de l'íntim rosa d'un pit de noia gairebé entrevist. Parlo d'un riu, parlo d'un riu, parlo d'un riu, parlo d'un riu. I parlo del coll verd brunzint per l'aire, com la pedra llançada per la fona, de l'anguila subtil com la serpent, la tenca platejada de les basses. Parlo del llarg silenci on s'afonien l'aigua dolça del riu, la mar amarga. Parlo d'un riu, parlo d'un riu, parlo d'un riu, parlo d'un riu. Parlo d'un riu entre canyars domèstic. Parlo Virgili, amic de l'horta ufana, dels taronges florits i l'àpid tendre, de l'aixada i la falç del gos a l'era. Lluny pel cel clava un vol daurat de garces. Parlo d'un riu antic solcat encara Pels vells llaguts els últims llegendaris, llaguts tan afuats com una espasa i carregats de vida llana nòrdic, i amb mariners cantant sobre la copa. Parlo d'un lent crepuscle que posava or tremolós a l'aigua morosina, punts de llum a les ales dels insectes, solars reflectiments als ponts llunyans, Dolça remor de l'aigua